Estem als primers Premis de Turisme Responsable de Catalunya. Realment estem molt contents amb aquests primers premis perquè ha tingut molt bona acceptació en tot el territori català. Han participat més de 200 empreses. És la primera vegada que es feia a Catalunya uns premis d'aquesta tipologia en les quals la població local i les mateixes empreses nominaven a altres empreses o empreses en les que coneixien, en les que confiaven i que tenien bones pràctiques en turisme responsable. És a dir, han tingut aquest any 8 categories, des d'allotjaments a millors excursions, i hem premiat bones pràctiques en el que és responsabilitat social corporativa, cuidar el medi ambient, en la part de la inclusivitat, de l'accés per a tothom i també la part econòmica. Realment estem molt contents amb aquests premis i agraïm moltíssim la participació i l'acollida que hem tingut. Nosaltres és un alberg de joventut que està ubicat al Parc Natural de Collserola, es diu Inat Hostel, i tenim quasi 200 llits. És un complex turístic amb piscina, restaurant, obert al públic, està superbé. Però la seva gràcia més especial és que els nostres treballadors són diferents a tu i a mi. I aleshores això és tan majoritari que és 46 i 45 sobre 46. O sigui que li dona molta vida i un tracte molt especial, amb molta empenta, molta entrega, perquè costa molt per ells arribar on estem. El nostre tipus d'equipaments, la filosofia de la nostra fundació és justament crear valor a partir del territori, dels seus valors naturals, culturals, i que, per tant, aquest tipus de turisme responsable és un turisme més sensible, un turisme que busca una certa qualitat amb l'oferta, doncs és justament el que nosaltres també pretenem fer, acompanyant-la de molt contingut educatiu, de sensibilització, de crear valor al territori en espais com el Delta de l'Ebre o altres zones naturals del país que a vegades estan una mica oblidades.